però sí que és una ciutat gran en el sentit de grandesa, precisament perquè és capaç a nivell cultural d'organitzar una fira com l'Indie Lletres, que es fa amb l'ajuda de diverses administracions i participants, però sobretot amb l'ajuda desinteressada d'uns organitzadors que hi dediquen hores i hores de feina. Moltes gràcies als organitzadors que feu l'Indie Lletres possible. Dit això, aquest debat que organitzem, que es titula La llengua catalana avui, el que pretén és fer una diagnosi de quina és la situació de la nostra llengua, de com ens hem de pensar com a comunitat lingüística, però també pretén donar-nos eines per saber com hem d'actuar per tal que la nostra llengua es pugui projectar cap al futur. Amb aquesta finalitat comptem amb 3 llengüaferits que són entre els màxims especialistes que tenim en aquest país en la matèria. Tot seguit us els presento breument. El primer és l'Enric Humà, abastament conegut, que ha estat guionista de molts programes de televisió i també d'algunes de les telenovel·les més històriques de TV3. Entre d'altres, potser alguna us sona una miqueta, Poble Nou, Temps de silenci o Vent del Pla. També és escriptor i lingüista i a banda de literatura juvenil ha escrit llibres tan importants com El castellà, la llengua del costat, El català tranquil o Contra els catastrofismes lingüístics. Aquest títol ja dona una idea de quina és la seva visió de la qüestió. La Marina Massaguer, que la tinc aquí al costat, és filòloga i sociolingüista, adscrita al Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la Universitat de Barcelona i és autora, entre d'altres, de l'informe en català Youtubers i Instagramers, un punt de partida per a la promoció de l'ús de la llengua. Aquest dimecres passat, fa just 3 dies, va presentar i aprovar la seva tesi doctoral que té per títol No catalanoparlants a Catalunya, identitats socials, desigualtats i llengua catalana. I ja per últim, us vull presentar l'Eugeni Casanova, que és escriptor i periodista lleidatà, doctor en llengua i literatura catalanes, és codirector d'aquell documental molt vist a YouTube i també a més a TV3 que es diu Catalunya Nord, la llengua enyorada, i autor, entre d'altres, del llibre Viatge a les entranyes de la llengua i d'una recerca interessantíssima sobre els gitanos catalanoparlants que s'han establert a França i que es titula Els gitanos catalans de França, llengua, cultura i itineraris de la gran diàspora. Un cop feta la presentació, deixeu-me que comencem el debat. Jo els hi plantejaré als nostres convidats diverses qüestions genèriques en relació amb la llengua que a mi em semblen d'interès i que espero que els hi donin joc per poder-ne parlar. Sí que us demanaria que siguéssiu àgils, concisos i si voleu polemitzar, doncs jo us deixaré polemitzar. Si en algun moment us voleu fer alguna contrarèplica, etc., podeu fer-ho. La primera pregunta l'adreço per començar a la Marina Massaguer i jo el que et volia preguntar, Marina, és com afecta el nou món, és a dir, aquest gran leviatan que podríem dir que és la globalització, a una llengua que és mitjana però minoritzada de fa segles com la llengua catalana. I també et volia preguntar si la globalització té algun aspecte positiu que nosaltres podem aprofitar a favor nostre. Bé, doncs la globalització... Se'm sent bé, no? Ara. A veure, ara? Hola? Sí, ara sí, no? Bé, la globalització ens afecta lingüísticament, com a comunitat lingüística, en 3 grans aspectes. En primer lloc, ens afecta des d'un punt de vista econòmic, perquè els mercats són cada vegada més globals i això implica que tendeixen a funcionar o bé en anglès o bé, en el cas que ens ocupa, en castellà, adreçat sobretot al mercat llatinoamericà, més que no pas el que és estrictament de l'estat espanyol. Llavors, què comporta que els mercats siguin globals? Que la població, les mercaderies, els capitals també circulen a escala global i això comporta una mobilitat constant i massiva de la població que va i ve. I això què ens comporta aquí? Una sèrie de canvis demogràfics que comporten també al seu torn canvis sociolingüístics, canvis socials. Per això ens afecta, bàsicament. Llavors, clar, hem de pensar noves estratègies, noves polítiques lingüístiques per aconseguir incloure tota aquesta
població que ens arriba i que en el moment en què arriben als territoris de llengua catalana no parlen català, hem de pensar noves polítiques lingüístiques per incorporar-los a la llengua. Si mirem la història de Catalunya, tradicionalment la immigració ha estat una via per guanyar nous parlants, però clar, perquè això sigui possible s'han de donar les condicions necessàries perquè aquestes persones es puguin incorporar a la llengua i en l'actualitat, després ho podem ampliar, no es produeixen aquestes condicions. I finalment la globalització també ens afecta des d'un punt de vista ideològic. La globalització causa que les ideologies socialment predominants, socialment hegemòniques, siguin en general ideologies de cosmopolitisme, d'aquest cosmopolitisme o cosmopalatisme, com diuen alguns, d'una diversitat que és una diversitat que en el fons és d'aparador, perquè acaba beneficiant les llengües dominants. I passa el mateix amb les ideologies economicistes, que les llengües han de ser competitives i que només les llengües més fortes han de sobreviure. Aquest lliure mercat lingüístic, això no ens beneficia com a llengua minoritzada. Pel que fa als aspectes positius que preguntaves, Gerard, jo crec, d'una banda, en diversos llocs d'Europa, i això ho estem veient, els que fem recerca en llengües minoritzades, a poc s'estan organitzant resistències a aquesta globalització que és homogenitzadora. Per tant, d'una banda, potser aquesta presa de consciència, més de resistència, i després, ja, diguem-ne, més aviat pujant al carro d'aquest economicisme, jo crec que és una oportunitat perquè exercim el nostre poder com a consumidors, la globalització, i d'això n'hem de ser conscients. Hem passat de ser ciutadans, i encara ho som, esperem, però cada vegada les persones es perceben més per part de les empreses com a consumidores. Per tant, hem d'exercir aquest poder com a consumidors. Per tant, resumint, la Marina el que ens ve a dir és que els problemes, la problemàtica del català no és només sociolingüística, com acostumem a dir, sinó també demolingüística, i ho hem de tenir present. Quan parlaves del cosmopolitisme m'ha recordat breument el que és el quart capítol del meu llibre, que precisament es titula El cosmopolitisme alienador. I mira, m'ha vingut al cap. Eugeni? Bé, la globalització, en principi, per mi, podria ajudar, si és que respondre a la mateixa pregunta que li has fet a la Marina, en el sentit que hauríem de fer el salt de passar a l'anglès. L'anglès és l'única llengua de YouTube, per exemple, que funciona. Jo crec, l'enemic de la llengua catalana no és pas la globalització, no és pas l'anglès, l'enemic de la llengua catalana és la imposició espanyola. I ho resumeixo amb això. O ens deslliurem de la imposició espanyola en poc temps, en pocs anys, o la llengua catalana no té cap futur. La Marina n'ha parlat, ella ha parlat d'immigració, jo utilitzaré un terme més bel·ligerant. Jo crec que estem sotmesos a una substitució ètnica calculada. No és que vingui molta gent aquí per atzar de tots els llocs del món, és que es fomenta, s'esperona i els porten. Els porten des de molts punts, des de molts llocs, i tot això, clar, tot això sí que hauria de ser potser també una tesi, perquè és un debat llarg i és una qüestió delicada de plantejar. Però estem sotmesos, ras i curt, a una substitució poblacional. Hi ha molts llocs, suposo que aquí a la Bisbal encara no, però jo fa un parell de setmanes estava dinant a la Bisbal amb uns amics i em van dir que la llengua de l'escola, al pati, és ja el castellà, a la Bisbal d'Empordà. O sigui, imagina't, per exemple, les àrees metropolitanes, no? Per tant, mentre no ens deslliurem d'aquesta superposició ètnica calculada o poblacional, si no voleu utilitzar aquesta paraula, calculada a la qual estem sotmesos, d'aquí molt poc, diuen que en els pròxims 15 anys arribaran a cadascun dels països catalans un 15% més de població. Ja s'està parlant de la Catalunya dels 8 milions. La Catalunya dels 8 milions serà la Catalunya de la mort del català, i això passarà en els pròxims anys. Per tant, o ens deslliurem d'Espanya en molt poc, abans que tot s'ensorbi, perquè ja els catalans estem ja en un 30 i un 38, depèn de les fonts, no? O ens deslliurem d'Espanya i regressem. És l'única manera de regressar a la situació. Si no, han de tenir en compte que els espanyols són un enemic ferotge, són el nostre enemic històric. Ells faran tot el possible per substituir-nos i per arrasar-nos. Ho estan fent.
Per tant, o ens deslliurem d'aquesta pressió o per mi el català té els anys comptats. I una pregunta breu, Eugeni. Tu no diries que hi té molt a veure en la qüestió aquesta demolingüística el model econòmic pel qual han optat també les classes dirigents catalanes? Mira, això ni m'ho vull debatre, perquè això és com la globalització. Oh, és que vull escapar a la globalització. És igual, la globalització existeix i t'hi sotmetràs, vulguis o no. I faràs Halloween, vulguis o no, perquè el fan a Seül i el fan a Los Angeles. Ara, les 12 uvas de Navidad, que això ningú critique, que és una madrilenyada, d'això sí que ens en podem deslliurar, no? Vull dir que, per tant, la globalització a mi m'importa poc, o no m'importa gaire des del punt de vista del català, el que m'importa és la pressió espanyola, el nostre enemic històric, que des d'octubre del 2017 ha dit aquests els hem de liquidar. I estan posant tota la carn a la graella per liquidar-los en els pròxims anys. Per mi és una obvietat, després ho podem filar més prim si volem. Molt bé. Enric? Bueno, d'entrada, molt bona tarda a tothom. Gràcies per venir, fa el sol i fa bo, i que estigueu aquí és un plaer. Si sóc aquí, avui tinc les lumbars destruïdes perquè ahir vaig tenir una estrabada molt forta, però sóc aquí no és pel que puguin dir la Marina Massaguer i la gent de Casanovas, sinó és pel que puguin dir Joan Forest, que a vegades diu idees equivocades, discrepem i així contrarreplicar. Això d'entrada. O sigui que espero tenir un debat amb ell tard o d'hora. Comencem per la globalització, molt ràpidament. La globalització va unida al món digital. I el món digital té pros i contres, però té pros. Per primera vegada a la història, els catalanoparlants que viuen fora dels territoris de llengua catalana formen una comunitat on la poden formar, que això fa 20 anys o 30 o 40 era impensable. Eren ciutadans que es perdien pel forat de l'aigüera. I són 400.000 catalanoparlants de fora dels territoris de llengua catalana. Això ens va a favor per fer comunitat. Sovint són políticament molt més atrevits i agosarats que els ciutadans dels territoris que he parlat. Per l'altra banda hi ha el món audiovisual. El món audiovisual és molt més fàcil incorporar-lo a la catalanitat des del món digital que no des de les sales d'exhibició habituals que tots coneixem fins ara. De manera que tot el que és el món digital té hàndicaps, però ara també té virtuts. I val la pena posar-les en solfa, perquè són les que hem de tenir a favor i són les que hem de treballar. Ara, això també vull dir una cosa que la gent que s'ha parlat. La demografia és fonamental. Jo m'entenc amb els territoris catalanoparlants o amb Catalunya si són 7, 8, 9 milions. Si mai arribem a ser 14 milions com els Països Baixos amb una superfície igual que Catalunya, aquí jo ja no em responc, perquè 14 milions no sé com els manegarem. En aquest sentit, estic esperançat perquè penso que encara hi ha possibilitats de treballar a favor nostre. Molt bé. Passem a la segona pregunta. Sí que és cert que els governs tenen l'obligació, al meu parer, de facilitar el desenvolupament de la llengua en diversos àmbits. Però també és cert, com diuen alguns lingüistes, que una llengua no desapareix fins que els seus parlants no l'abandonen. Jo el que us volia preguntar als tres ponents és que ens digueu algunes coses que poden fer els catalanoparlants del carrer per enfortir el que és la llengua. Vols començar tu, Eugeni? D'acord. Mira, jo amb aquesta frase que acabes de dir, que és una de les que circulen, una llengua no desapareix fins que els seus parlants no l'abandonen. Tu creus que els sioux van abandonar els sioux? Els quichos el quicho? Tu creus? Els sioux van continuar parlant sioux sempre. El que passa és que els hi van portar 200 milions d'anglosaxons, alemanys i tal, i es van fondre. Vull dir, una altra frase, el català depèn de tu. Home, depèn de tu. Jo el parlaré sempre, però si la comunitat catalanoparlant es fon, vull dir, és que continuem funcionant amb esquemes de fa 30 anys, que són aquests, han de resistir, han de fer, han de tal. Això és ja impensable, aquesta no és la via, això no ha funcionat. O sigui, jo que ja començo a tenir una certa edat, podria dir
que en els últims 40 anys el català ha perdut 40 punts de parlants. Quan jo era jove érem el 70%. O sigui, cada any perdem un 1%, un 0,8, un 0,7, és igual. Però, o sigui, en aquestes condicions, una llengua no pot sobreviure. Tu no et pots anar trencant la cara a cada moment pel català. Una llengua ha de fluir. Clar que hem de fer, no tenim més remei que fer el que sigui per defensar-lo, però no et pots anar trencant la cara pel català a cada cantó. No pots dir, depèn de tu, depèn de tu. Bueno, depèn de tu. Quan et diuen no t'entiendo ja has acabat la història, depèn de tu. Per tant, tu diries que el català només depèn de les administracions o de qui depèn o no hi ha res a fer? I aleshores ja... Sí, la independència. Si no hi ha independència, no hi haurà català. Això és obvi. Per tant, hem d'encarar tots els nostres esforços, hem de deixar, jo crec, la llengua, evidentment, la llengua és l'essència, és el nervi del nostre país. Som catalans perquè parlem català, però hem de deixar una mica davant d'aquest debat i anar de cara a barraca. I de cara a barraca es fa la independència. I el més greu és que els nostres polítics no la volen fer. I els nostres polítics no poden redreçar la llengua, perquè com la redreces la llengua? Com la redreces? Per més polítiques lingüístiques que facis, home, una miqueta d'aquí, una miqueta d'allà... Bueno... Tu diries, Eugeni, que els darrers anys s'han fet polítiques lingüístiques a nivell holístic, per tant? Què vol dir holístic? A nivell general, que s'ha tingut en compte el vector lingüístic. És que com fas una política lingüística? Com la pots obligar una llengua? Com han destruït el català, al nord i al sud? Jo conec molt bé el cas de Catalunya Nord. Als anys 40 van agafar els mestres i van dir a l'alumne que parli català i fots la cara plena de mans. Els hussars negres de la República, els mestres, funcionaris per exterminar les llengües regionals de França. Així es va acabar el català. Tu creus que ara que volen recuperar el català podran posar hussars blancs de la República Catalana per recuperar el català? Això ja és impensable. Vull dir que han utilitzat contra nosaltres els recursos més bèsties perquè estem en mans d'assassins. Estem en mans de repressors. I anem encara amb l'esperit convallar. No, una llengua simpàtica, una llengua amiga. D'acord, una llengua simpàtica, una llengua amiga, però ells no. Ells van amb els fusells, amb els tancs, i si no, com deia la Cospedal, si no hace lo que se le dice, se le mata. En les gravacions que van fer d'això, i si no, t'engeguen el gal, i a més, t'ho diuen que t'engeguen el gal. Ara ja ho han reconegut. Por mis cojones os pongo el gal. O sigui, com ens hem d'enfrontar amb això? Estem davant d'un estat assassí que ens odia i ens vol liquidar. Quin és el remei contra això? Evidentment, construir un estat. Com el construïm un estat? Home, quan els nostres polítics ja s'han girat d'esquena, malament rai. Per tant, han d'anar als nostres polítics, als seus no, els seus ens volen exterminar, i és una obvietat. Penso que no s'ha de demostrar que volen exterminar el català. Volen exterminar l'economia catalana, volen exterminar la societat catalana, volen exterminar la llengua catalana. Van per totes. I des de l'octubre del 2017 ja ni se n'amaguen. Volen fer net. Per tant, davant d'aquesta bestiesa, d'aquest estat assassí, què hem de fer? Doncs anar per totes. És que lluitar per la llengua, home, evidentment, lluitarem per la llengua, evidentment, però hem de lluitar políticament per un objectiu polític i la resta secundari. Si no aconseguim aquest objectiu polític, en els pròxims 15 anys no quedarà català. Ha quedat clar, Eugeni. Enric, quina és la teva posició al respecte? No, prefereixo que respongui la Marina. La Marina? Així, ja. Bé, aquí hi ha moltes coses. A veure, jo crec que està clar que no tenim totes les eines que voldríem per fer una política lingüística com la que poden fer els estats, perquè no tenim un estat, però tot sembla indicar que en un curt període de temps doncs, tampoc el tindrem. Per tant, jo soc partidària de fer el que es pugui amb les eines que sí que tenim i això, doncs, treure el màxim partit, no? I fer una política lingüística al màxim d'efectiva amb les eines que tenim. Jo crec que a vegades es cau en la dicotomia que o bé tot depèn de les institucions, no? O concretament de la Generalitat i de la Secretaria de Política Lingüística, o bé l'altre extrem, no? El català depèn de tu. Clar, el català depèn de tu i de moltes altres coses. Jo crec que, clar, el que ha passat és una mica el que comentàvem abans, no? Que jo no crec que les polítiques de normalització fossin un fracàs, com que a vegades es diu, sinó que
quan es començaven a veure els efectes d'aquestes polítiques de normalització, per exemple, quan els descendents de la immigració espanyola del segle XX es començaven a bilingüitzar en català, sobretot a través de l'escola, per tant s'estenia el coneixement, quan el català havia arribat a les institucions, quan el català tenia una televisió de referència, quan s'havien assolit una sèrie d'objectius, van començar nous fenòmens lligats a la globalització, que sí que té incidència pràctica en les nostres vides i en els usos lingüístics. Van començar el que dèiem, els canvis demogràfics als quals fèiem referència abans, i alhora va començar un procés polític, en primer lloc de recentralització de l'estat espanyol amb el consegüent auge del moviment independentista que hi va haver des de Catalunya, i això va produir també, diguem-ne, un canvi, una repolitització de la llengua, i tot això, a més va passar en un context en què Ciutadans, un partit com Ciutadans, va irrompre al Parlament, i això va fer que va canviar les ideologies socialment predominants, o sigui, coses per les quals durant els anys 80 i 90 no t'havies de justificar per fer segons quina mena de polítiques lingüístiques favorables a la llengua catalana. Ara, durant els darrers 10-15 anys, resulta que ets tu el que vols fer política lingüística a favor del català i t'has de justificar per fer aquesta política lingüística. Jo crec que és prioritari canviar això, canviar aquestes ideologies. Perdona, Marina, de fet aquesta és una de les finalitats del Pacte Nacional per la Llengua. Exactament, sí, i de fet és un dels llocs on té posada la banya, el Xavier Vila, que tots dos coneixem. Això per una banda, i després, en relació amb el que dèiem, amb els canvis demogràfics, un gran repte que tenim és estendre el coneixement del català, que era una d'aquelles coses que us deia, que ens pensàvem que ja teníem a tota la societat pràcticament bilingüitzada, i resulta que no, ha arribat molta nova població que realment té un coneixement molt precari, i després ho podem ampliar, però clar, el coneixement del català, estendre el coneixement, va molt més enllà de l'escola i dels cursos per adults, que són condicions necessàries però no suficients. Per estendre el coneixement, la clau és anar cap a una societat menys segregada, i això es veu clarament a la meva tesi doctoral, a la qual abans parlaves, que els descendents de les migracions espanyoles que es van incorporar al català progressivament són aquells que van establir vincles emocionals d'una certa profunditat amb catalanoparlants, perquè van accedir a espais i a xarxes de socialització on es parlava català. Per tant, el gran repte és aconseguir que la nova població que arribi tingui accés a aquestes xarxes de socialització en català. I això és més fàcil de dir que de fer, perquè vivim en una societat tristament molt segregada. Per tant, jo crec que les estratègies han d'anar cap aquí, cap a relacionar-nos i cap a crear aquests vincles amb persones que potser no parlen català en el moment d'arribar, però que si entren en aquestes xarxes de socialització l'acabaran parlant, si no ells, sí els seus fills i els seus nets. Segregada i diglòssica, perquè podria ser que ells entressin en aquestes xarxes i la gent d'aquestes xarxes tampoc els hi parlessin en català. Exactament, i això passa i és un repte que també tenim davant. Jo moltes vegades reivindico, per exemple, els grups de cultura popular, les colles castelleres, etc., com aquests espais facilitadors, però què passa si quan persones que no entren en català entren en aquests espais, els hi canviem de llengua, l'efecte és contraposat. Per tant, completament d'acord. Molt bé. Enric? Sí. Jo discuto una mica l'Eugeni Casanova. Jo crec que hem de jugar amb el supòsit de la independència i amb el supòsit de la no independència, que és on som ara. O sigui, hi ha un mentrestant. Jo soc independentista i espero veure algun dia la independència del meu país. Però no és el cas. No la tenim a tocar. No és imminent. I aquest mentrestant és molt important. També que cal treballar, cal fer front comú, independentistes i no independentistes, que és el que pretén el Pacte Nacional per la Llengua del Xavier Vila, que està tirant endavant. També ho pretén l'Ajuntament de Barcelona, els comuns, fent una proposta de pacte municipal per la llengua que vol que sigui reunió de les dues opcions, independentisme i no independentisme. Ara, la resposta a la pregunta què pot fer el ciutadà catalanoparlant per enfortir la llengua, per impulsar la llengua, jo crec que hem de fugir del depèn de tu, quan vaig al quiosc em compro una revista en català, camino 10 manzanes per anar a una pel·lícula, tot això és molt lloable i molt aplaudible, però no crec que sigui fonamental.
El que crec que hem de fer, i ho diré d'una manera molt bèstia, és perdre l'actitud de minyona. Aquesta actitud servil, apocada, individualista, tan morigerada. Hem d'activar els poders que tenim. Quan em pregunten qui salvarà el català, sempre responc el poder polític, econòmic, social, cultural, religiós, de tota mena. I em pregunto, els catalanoparlants no tenim poder, no contractem persones, no tenim empreses, no tenim botigues... Però som minoria, Enric, és que fa un discurs de fa 30 anys. Però que no havíem de polemitzar. Hi ha una part important de la societat catalanoparlant que té poder, i aquest poder s'ha de poder exercir. En aquest sentit, val la pena que convertim el català en la mesura del possible en una llengua necessària per viure al nostre país. I això s'hi pot contribuir. No ho aconseguirem al 100% per descomptat. Hi ha les multinacionals, hi ha el poder estatal, hi ha empreses espanyoles, hi ha molts factors aquí complexos i complicats. Ara bé, en determinats terrenys sí que podem actuar. I és el que jo defenso. Hem de fer el català llengua necessària. I això a vegades sembla que ho perdem de vista. No funciona, Enric, això no funciona. Fa 30 anys que estem dient això i no funciona. Té raó la Marina quan diu, realment quan el català començava a enlairar-se, als anys 90, quan molts castellanoparlants transmetien el català als fills, quan començàvem a sortir del pou, patapam, 2 milions de persones i s'ha acabat el bròquil. I quan en convinguin enviaran 2 milions més. I quan en convinguin nacionalitzaran 300.000 que votaran. Sí, però un moment. No, deixa. És que estem fent el discurs de fa 30 anys i hem vist que aquest discurs no funciona. Aquest discurs no funciona. No ha funcionat. Aquest discurs ha funcionat completament. O sigui, la gran majoria dels catalanoparlants tenen 1, 2 i 3 avis castellanoparlants. La immensa majoria. O sigui, gent que als 50-60 no rascava el català, actualment els seus fills i els seus nets el parlen amb més o menys naturalitat, depenent de cada família, de cada sector, de cada. I us diré una cosa, els 2 milions de ciutadans que ens han arribat els últims 20 anys són pobres. Són persones que aspiren a pujar de nivell social i saben que a partir d'un determinat nivell professional el català hi és, no tant com voldríem, però hi és. Els catalanoparlants guanyen un 18% més que la gent que no sap català. Un 18%, això són estudis de l'economista Antonio Di Paolo. Actualment estem parlant. De manera que el català encara té, no tant com voldríem, però encara té ascensor social. Negar-lo ens sembla un flac favor, perquè tornem a l'actitud de minyona. Som pobrets, som indefensos, som poca cosa, tothom ens té molta mania. El català ha de tenir a veure amb el poder, allò que dius. Els països catalans són països multilingües, s'hi parlen més de 300 llengües, però tot i així podríem dir que hi ha 2 grans comunitats lingüístiques en convivència, en conflicte, com ho vulguem dir. Jo el que us volia preguntar a vosaltres 3 és com ens ho hem de fer per atreure, seduir és una paraula que no m'acaba de fer el pes, per atreure parlants de l'altra gran comunitat lingüística hegemònica cap a la nostra, deixant de banda la independència, que ja ho sabem, que és la solució a tot o no. Donem idees. Comença tu mateix, Enric. Sí, jo amb això coincideixo amb la Marina, que és una idea del Francesc Xavier Vila. Cal crear espais de convivència on les persones que saben català però no el parlen gaire o no hi tenen naturalitat puguin practicar-lo. Una llengua no es parla d'un dia per l'altre perquè s'aprèn i ja està. Una llengua és un procés d'anys d'anar guanyant confiança, naturalitat, espontaneïtat. I aquests espais de convivència no hi són prou o s'haurien de poder potenciar. I amb això està ficada la Secretaria General de Política Lingüística de buscar aquests espais. Aquí també hi té a veure l'urbanisme, l'associacionisme, molts aspectes, però és on s'ha de poder anar. I després una segona cosa, que també tinc ganes d'explicar, que hem de treure'ns el barret del purisme.
Els catalanoparlants, i sobretot els llengüaferits, són molt perepunyetes. Això està ben dit, això està ben dit, això és castellanisme, això no ho dic mai, la meva tieta no ho deia, això el meu poble no ho diu. Tot aquest marasme d'opinions i de consideracions no fan gaire bé. Qui aprèn una llengua l'aprèn amb vacil·lacions i en aquest sentit s'ha de ser, diguem-ne, molt més empàtic i molt més pròxim. A TV3 surten col·laboradors castellanoparlants d'origen i els notes de seguida, però no per això se'ls ha de vetar, ni se'ls ha de criticar, ni se'ls ha de menysprear. Gent que els seus pares i avis eren de Múrcia, Andalusia, Castella. Amb això trobo que a vegades són massa estrictes. Molt bé. Eugeni? M'he perdut ja, quina era la... Què podem fer per atreure parlants de l'altra gran comunitat lingüística que hi ha als Països Catalans? Home, això ja s'ha dit, però és que clar, torno, si som un 35%, hi ha una capa amplíssima de la població on el català no hi arribarà mai. Bueno, no sé, si un viu a la Bisbal d'Empordà, possiblement sí, però si un viu a l'àrea metropolitana de Barcelona, és que no, ja el català ja no existeix. Ho veus molt difícil, per tant. Sí, el català no existeix. Atreure els catalanoparlants als de fora, evidentment tot el que s'ha dit aquí, tot el que es pugui, fer reunions d'amics, fer un nou canal per a canalla TV3, que la canalla s'hi apunti, tot el que es pugui fer suma. Però el que em temo és que amb això no n'hi ha prou, perquè ja som una minoria, i aquesta minoria no pot ja atraure els altres cap a la llengua. Hi ha poblacions amplíssimes, jo ara em moquen per atzars de la vida en el món de la construcció. Tu et penses que allà puc atraure a ningú? És que és impensable, és una llengua que és que ja ni te la reconeixen quan parles. Es pensa que parles francès o que parles alguna cosa així. Això passa. O sigui, ja ni saben que hi ha una llengua aquí, molta gent, que es diu català. Vull dir, és una cosa... Però els fills sí que ho sabran. Depèn, perquè al pati de les escoles es parla castellà, a la Bisbal d'Empordà, no a l'Hospitalet de Llobregat. És a dir, és que estem fent un discurs de fa 30 anys. L'altre dia jo vaig anar a un debat també a Sarrià, un sociolingüista molt conegut i Creu de Sant Jordi i tal. És que diu, Espanya hauria de ser com el Canadà, que el francès és llengua cooficial a tot l'Estat. I vaig dir, vale, continuem fent la carta als Reis, Espanya mai serà com el Canadà. Espanya és un estat enemic que ens vol liquidar, és que això ho hem d'entendre. I quan ens recuperem una mica... Em sembla que tots quatre som bastant clars. No, però és que no actuem en conseqüència. Continuem amb el discurs d'avui, ens han de fer els bons, ens han de fer tal. Això ho hem de tenir clar. I llavors, si voleu continuar fent discursos de fa 30 anys, de que ens han de reunir amb aquests, som un 35%. Ja no podem atraure... Molt petita. Som un 36% de catalanoparlants habituals, més un 7% que alternen català i castellà, més un 40% que saben més o menys català i que no el practiquen gaire ni el parlen gaire. I és en aquest 40% que s'ha d'actuar. I deixeu-me dir una cosa òbvia, que molt breument, a Indilletra em sembla que s'ha de dir. L'única cultura interessant, important i apassionant que genera Catalunya és, sobretot i molt per damunt, en català. I això és un factor que tenim a favor. La cultura generada en castellà dins de Catalunya és poc interessant, és poc atractiva i és marginal. La cultura catalana és la que té més pes i és més interessant. I això, si tens una mica d'estudis, ho veus i ho aprecies. Molt bé. Abans de donar-li la paraula a la Marina, t'agrairia que em responguessis amb un monosíl·lab. Consideres que l'Eugeni té un cert catastrofisme lingüístic o no? Enric. Bueno, Eugeni Casanovas és un senyor que jo vaig vidrera, que em va convidar un dia a dinar i ara no el deixaré molt. Per tant, no ho respons. Marina, què podem fer per treure'ls? No, jo primer, un petit incís per contestar a l'Eugeni. Clar, és que hem de tenir present una cosa, que estarem tots d'acord que podríem fer molt més bona política lingüística si fóssim un estat, però és que no som un estat i per tant no podem fer una política lingüística com la que faria una estat-nació, perquè no tenim les eines ni moltes vegades per determinats sectors de la població es reconeix legitimitat a les institucions catalanes per fer una política lingüística com la que podria fer un estat, per desgràcia. Per tant, ens veiem obligats a pensar en polítiques lingüístiques més imaginatives
diguem-ne, atacant a la banda més social i més el que us deia, més del vincle, més d'anar a picar pedra, això d'una banda. Llavors, com atraure més nous parlants, que de fet és el gran repte, és que clar, això de vegades també l'Enrico, jo li he sentit dir, no? I això és el que ens diuen les xifres, O sigui, el català guanya parlants, en nombres absoluts, el català guanya parlants. El problema és que aquests nous parlants no són suficients per compensar les dinàmiques demogràfiques. Dit d'una altra manera, n'hem de guanyar més, en guanyem, però no suficients, n'hem de guanyar més. Llavors, com podem guanyar més parlants? Amb dos eixos, tenim en compte dues coses. Cal crear les condicions de necessitat i d'accés a la llengua. De la necessitat ja n'hem parlat, fent el català una llengua necessària. Com es fa això? Per exemple, tenint en compte, posant clàusules lingüístiques a la contractació per part de les administracions i per part de les empreses. Quan tu, com a administració, contractes un càtering, contractes seguretat, qualsevol mena de serveis, monitors, no cal ni parlar-ne, qualsevol mena de servei externalitzat, clàusula lingüística, això té a veure amb el lloc de treball, per accedir a càrrecs en projecció pública, que no vol dir només això, càrrecs en administració, sinó càrrecs en projecció pública. Cal parlar català. Per circular socialment a Catalunya hauria de caldre parlar català. Jo estic d'acord amb el que diu l'Enric, que està molt bé que a TV3 se sentin diversos accents en català, que no, i evidentment cal fugir del purisme, però també és veritat que TV3 de vegades té, i Catalunya Ràdio, col·laboradors permanents que no en parlen en català, i això és tot una altra cosa. Per tant, hauria de ser necessari, anem cap al també el que el Xavier Vila sovint en diu les funcions pròpies. Hi ha d'haver una sèrie de coses que només s'han de poder fer en català, i això ho pots fer sense tenir un estat, tenint el poder polític que sí que tens, això d'una banda, i en aquest sentit hi tenen molt de recorregut també les empreses, hi ha grans cadenes de supermercats que funcionen en català i que per treballar-hi hi ha un requisit lingüístic, això és exercir el poder. Com pots fer però que això no acabi sent una qüestió discriminadora? Assegurant l'accés a la llengua a tota la població, i per això abans parlava de la importància d'estendre el coneixement a través de l'escola, a través dels cursos per adults, etc., però sobretot el que dèiem abans, creant espais facilitadors de l'ús de la llengua. Dit d'una altra manera, que ningú es quedi sense poder parlar català per falta de gent al voltant amb qui poder parlar. Poso una miqueta de cullerada. Vam entrevistar amb el Joan Bordeus a Núvol el Francesc Xavier Vila i ens va dir hi ha coses en aquesta societat que només les ha de fer la llengua catalana. O dit d'una altra manera, ens va dir ell, el català ha de ser la llengua paradriu. La resta de llengües poden ser llengua duquesa, llengua comtessa, però el català ha de ser la llengua paradriu, la que estigui jeràrquicament per damunt de tot en alguns àmbits. M'ha agradat la metàfora. I això que diu ella de la contractació, precisament aquest estiu vam saber que l'Ajuntament de les Borges Blanques, que té més d'un 80% de vot independentista i un 80% de catalanoparlants, havia subcontractat el servei de monitoratge de la piscina municipal i havia subcontractat a gent que no parlava català i que a més els ciutadans els deia háblame en espanyol. Tot això són coses que les podem fer i no s'estan fent des d'alguns ajuntaments. Tinguem-ho present. I no costa ni un duro. Ni un duro. Simplement has de tenir una mica de mentalitat de poder, exercir el poder. La següent pregunta és, de vegades ens centrem molt en la qüestió de la diglòssia, que és una cosa socialment apresa, però és individual. Ens hem de centrar també en aspectes més sistèmics, més generals. Jo et volia preguntar a tu, Marina, si són importants alguns factors contextuals, com és, per exemple, el socioeconòmic. El model econòmic i l'estructura social del país tenen a veure amb el devenir de la nostra llengua? És que, de fet, és el que ho explica tot, no? Actualment, a tots els territoris de llengua catalana, abans potser afectava més País Valencià i Illes, però és que en aquest cas a Catalunya també tenim un model econòmic basat en el turisme, sovint de baix cost, i en els serveis. Aquest model econòmic, tant, a més amb aquest turisme massiu, és insostenible des de molts punts de vista, mediambiental, social, urbanístic, etc., però també és insostenible des d'un punt de vista lingüístic. Llavors, jo crec que és lloable i està molt bé que, per exemple, des de la Generalitat s'estigui treballant en el Pacte Nacional per la Llengua i jo crec que portarà moltes coses bones, però si al mateix temps estem organitzant els Jocs Olímpics als Pirineus, doncs clar, una cosa i l'altra difícilment remen cap a la mateixa direcció. Per tant, sí, tot és una qüestió, això, doncs, del model econòmic, i el model econòmic que tenim actualment
precisament fomenta aquesta segregació social que dèiem, i a més un model econòmic basat en això, en el turisme de baix cost, en els serveis, el que causa és que les persones que arribin tinguin molt poques oportunitats d'experimentar trajectòries de mobilitat social ascendents. Si ens fixem una altra vegada amb les migracions espanyoles del segle XX, si tu mires als anys 60, el producte interior brut cada any pujava un 7 i un 8%. Per tant, les persones que arribaven tenien l'oportunitat, si l'aprofitaven, una altra cosa és que qui la va aprofitar i qui no, però si aprofitaven l'oportunitat, podien experimentar trajectòries de mobilitat social ascendent, perquè l'economia ho permetia. En l'actualitat, amb aquest model, difícilment pots ascendir socialment, fins i tot pels catalanoparlants mateixos, és difícil ascendir socialment, a diferència de fa 2 generacions. La meva generació, que jo ara tinc 40 anys, no té res a veure amb el que van experimentar els meus pares, que molt més joves ja podien tenir una família, una casa, uns fills. Actualment estem abocats a la precarietat. Llavors, si tu mires des d'una posició, diguem-ne, de classe mitjana, més o menys, tens una xarxa familiar, amics, etc. Si vens en condicions precàries, des d'un país estranger, o sigui, si ets immigrant, això encara ho tens molt més difícil. Per tant, si continuem amb aquest model econòmic i social, això és insostenible. Si no vas dir l'Arcàdia, per redreçar la llengua, l'Arcàdia socialista o l'Arcàdia... No. Clar, és que em dius que no s'ha d'anar a la independència. Estic dient que als 60 això ha estat possible. Però com podem canviar el model econòmic? Quan vulguis canviar el model econòmic, el català ja no existirà. Doncs de què estem parlant? Bueno, és que canviar el model econòmic per redreçar la llengua. Jo no sé com es canvia el model econòmic, no ho sé. Tu pots evitar Barcelona World? És a dir, tu com a Generalitat dones permisos sobre Barcelona World? Però això canviarà el model econòmic de Catalunya? Sí, del Tarragonès sí. Jo penso, i ho veig molt clar, jo A mi no el canviaràs perquè els xucaran els polítics amb no sé quants milions i el faran. És que funciona així la política. Perdona, aquesta pregunta l'hauria d'haver respost el Gerard Forest, perquè aquest tema no sé... Si hem d'esperar salvar la llengua, canviar el model econòmic i hem begut oli. Però és que tenim urgència. És el que explica la situació que tenim actualment, el model econòmic. Exactament, per això estem fotuts i per això no podem esperar el canvi de model econòmic, que no arribarà mai. Però si podem esperar la independència. Bueno, arribarà d'aquí 50 anys. Enric. A veure, canviar el model econòmic, la gent es pensa que s'ha de fer la revolució maoista. I llavors davant d'això tothom pensa, això ho tenim fotut. Però no és exactament així. Canviar el model econòmic vol dir intentar fer unes bases econòmiques per no rebre 300.000 persones cada any. Durant any rere any, que això sí que ens desballesta els percentatges i ens minoritza i ens crea sensació d'angoixa. Això per una banda. Ara bé, he de dir que en favor dels immigrants dels últims 20 anys no tenen el gen espanyol, que això és una gran cosa, són molt més dúctils del català que fills i nets d'immigrants de Castella, Andalusia i Extremadura, i als seus països d'origen parlen 2, 3, 4, 5 llengües, de manera que són molt més dúctils i molt més multilingües. De sol, de què? No, la majoria no, perquè Sud-amèrica és a part. Àfrica i Àsia en parlen 2, 3 i 4. Se socialitzen en castellà i parlaran castellà quasi depèn de què necessitin per treballar. Ara bé, una cosa. Tenim, sense canviar el model, sense fer la revolució soviètica, tenim el País Basc amb un 4% d'immigració externa, i nosaltres en tenim un 20%, que hem fet els fonaments econòmics per, diguem-ne, posar pantalles de protecció contra l'allarg migratori i han potenciat aspectes com la indústria pròpia, com el turisme interior, etc. Hi ha models dins el món capitalista europeu que ens poden ser interessants i això em sembla que val la pena tindre en compte. Ara una pregunta que m'hauríeu de respondre breument, perquè no anem massa de temps. Què haurien de fer les administracions, comença tu, Enric, que no fan o que no fan prou per la llengua? Bueno, aquesta pregunta... A diversos nivells, Administracions pot ser administració local, diputacions, Generalitat, algunes coses, algunes idees que se t'acudeixin que podrien fer i que no estan fent o no estan fent prou. Heu portat una carmanyola amb truita de patates per sopar? Perquè és que és molt llarg, això. Però tu ets molt bo i has de poder sintetitzar. Què poden fer les administracions? Mira, d'entrada... Enumerant-les, 3 coses, per exemple. És tan complex, això. Les 80 mesures presentades per al president Aragonès
fa 2 dies a l'Institut d'Estudis Catalans, algunes eren molt interessants. Veurem si tenen pressupost i caràcter polític per poder-les a terme. Però algunes estaven bé. El que espera el Francesc Xavier Vila amb el Pacte per la Llengua, que és fer front comú i canviar els mentals per poder treballar amb més tranquil·litat, també em sembla bé. Ara, les administracions s'han de cuidar del seu terreny. I el seu terreny és ensenyament i sanitat. És fonamental que ataquin la llengua en aquests 2 camps que són específicament públics. Ensenyament, que es pot fer molt, i sanitat, que també se'n pot fer molt, tenen molt al camp per córrer. I sobretot a base d'inspeccions ben fetes, a base d'invertir a millorar i potenciar la llengua en aquests 2 àmbits. Molt bé. Eugeni? Bé, és que no voldria fer pesar, però continuem fent propostes de fa 30 anys que no han funcionat. Què poden fer les administracions? És molt difícil, ja ho ha dit ell, és molt difícil. Com pots imposar una llengua a la gent si no tens la força bruta? I a més no la volem usar, la força bruta. El Pere Aragonès ha presentat no sé quantes mesures i tal. 80. La família del Pere Aragonès va rebre 7 milions del fons ICO, un regalet, fa uns mesos. S'ha publicat poc, això, 7 milions. Amb això es pot comprar pràcticament la NASA. Això què té a veure? Home, té molt a veure que el senyor Aragonès farà el que li diguin els 7 milions. O sigui, tu el que has de, quan fan política, els polítics, has de veure no el que diuen, sinó el que fan. I ja, vale, et faran la llista que vulguin i mentrestant aprovaran els pressupostos a Madrid que es carreguen l'ensenyament en català i votaran a favor dels pressupostos. Això és el que has de mirar els polítics. No el que diuen, sinó el que fan. I el que fan els nostres polítics, justament, és desentendre's de la llengua. Faran les llistes que vulguis, però després faran el que podran, el que voldran o el que els manarà l'amo. És a dir que, clar, és que han d'anar ja a desenmascarar aquesta política que no serveix absolutament de res. Jo estic d'acord. I una cosa, amb la gent Casanova té una discrepància perquè en el fons ell pensa que la inversió a l'escola, a l'ensenyament no ha servit de res des dels anys 80 i jo penso que ha servit de molt. No, jo crec que ha servit de molt. Jo crec que ha servit de molt. Ha servit de molt, però ara qui se l'ha carregat? El senyor Aragonès. No se l'ha carregat, no se l'ha carregat exactament. Estem en una situació complicada, però si es pogués, diguem-ne, fer complir la inversió clar, si es pogués fer la carta als Reis i arribarà... Però això és feina de la Generalitat. Bueno, però és que no ho fa, ni ho pot fer. Quan som un 70%, ells, els que parlen castellà com a primera llengua, quan diem que han d'anar al supermercat, han de contractar gent que parli català, heu anat als supermercats, a l'àrea metropolitana, quants no ens trobeu el taulell? Clar, és que podem fer la carta al rei 30 anys més. Ha quedat clar, Eugeni. Tens alguna proposta? Bé, també podríem dir moltes. Jo, si me'n fessin triar una, diria fer complir la normativa lingüística en general, i això implica el codi de consum, implica la qüestió de la retolació al carrer, el paisatge lingüístic, implica l'escola, implica el món sanitari. El que passa és que jo no soc, ja sé que l'Eugeni no hi estarà d'acord, però no soc gaire partidària de fer-ho complir només a base de multes, de repressió, sinó, per exemple, en el cas de l'ensenyament. Doncs hi ha molta gent que estudia magisteri i que fins ara no sabia el perquè de la immersió, o els professors de secundària, que en el màster de secundària ningú els havia explicat per què l'ensenyament a Catalunya és en català i quines raons de fons hi ha. Llavors, jo soc molt partidària de la formació i de la sensibilització d'aquestes persones, perquè aquest pas jo crec que ens l'hem saltat. Per tant, jo crec que si aconseguim fer això massivament a través de les facultats de magisteri, del màster de secundària, dels col·legis de metges, sindicats de metges, etc., oferir, per exemple, formació lingüística, i això inclou sensibilització i formació sociolingüística al lloc de treball, ja tindrem molt de guanyar. Jo estic molt d'acord, ho he de dir amb la Marina, ha faltat formació sociolingüística, i ara et vull fer una pregunta específica a tu, Marina. Jo visito escoles concertades com a membre de l'Intersindical d'Educació i algunes funcionen en un 80% en castellà, tot i tenir finançament públic. Ha faltat també inspecció, que no n'hi ha hagut, o no? Sí, jo crec que sí, contestarem un monosíl·lab. Jo crec que sí, també en part
part per la por que deia abans. Jo crec que, és que clar, tot plegat ha coincidit això, no? El que també el Xavier Vila, que semblarà que estigui aquí, ho hauríem aparent de citar, diu un cert relaxament, no?, de les polítiques lingüístiques, i és veritat, i tots plegats ens hem relaxat, i no tan sols la Generalitat, sinó parlo d'una cosa més social, llavors semblava això, no?, que com que la immersió ja funcionava, entre cometes, no calia controlar-ho, no? I amb això hem badat tots plegats, i en aquest cas jo crec que això per una banda, i després també hi ha por, això volia dir, que clar, tenim casos com el de Sant Andreu de la Barca, és a dir, hi ha moltes direccions i molt de professorat que té por que els hi pugui caure una denúncia, i des del govern també, no? I amb això precisament l'estat espanyol i determinats sectors de la població juguen, amb la por, no? El que dèiem abans, no? Que siguis tu qui t'has de justificar i tu has de passar malament per fer polítiques lingüístiques obertament favorables al català. Jo crec que estem en un moment de canvi d'etapa en positiu, en aquest cas. Molt bé. Una llengua no és només un codi sentimental, no és només una cosa d'identificació nacional, sinó que també per anar bé en un món globalitzat ha de ser un mercat. Ha de tenir un valor econòmic, si no ho tenim complicat. Com podem crear un mercat de catalanoparlants potent, també a nivell digital, es poden fer coses? Veieu possible de fer-ho? I si no us demanaria un xic de brevetat, ara sí, perquè no anem gaire bé de temps. En un minut, podem crear un mercat catalanoparlant potent o no, Eugeni? Bé, m'estiu així contesti l'Enric, que en sap molt més. No, jo m'estiu més que la Marina. Pilotes fora, acabaré responent jo. No, en un minut. Tenim un mercat de més de 10 milions de parlants. És un mercat que potencialment és grandíssim. Quin és el gran repte? Clar, passa també que el tenim fragmentat i desarticulat. El gran repte és cohesionar aquest mercat i articular-lo i crear productes de consum massiu, perquè el mercat potencial hi és, i a més hi ha casos d'èxit, tenim Merlí, en el cas de la televisió, no? Tenim crims últimament, no? Parla, tenim casos amb música com els de Charango, les ràdios líders són en català, en el cas de Catalunya. Per tant, tenim exemples d'èxit, no cal flagel·lar-nos perpètuament, però sí que cal articular aquest mercat per treure realment el màxim partit d'aquests 10 milions, fins i tot més, de potencials consumidors. Molt bé. Eugeni, havies donat la paraula? No, bueno, havia de donar la paraula perquè és que ens movem, perdona Marina, pels mites de 10 milions. És que no són 10 milions. Hi ha 10 milions potencials, sí. Hi ha 10 milions d'habitants als països catalans, però no són 10 milions. Hi ha 14. I hi ha 10 milions de persones que afirmen que entenen el català. M'agradaria molt, i t'ho juro que hi donaria la mà dreta i potser a l'esquerra perquè fossin 10 milions. T'ho juro. Però és que jo crec que hem de trencar tots aquests esquemes que fa 30 anys que els remenem i que ens hi remenem i diem i fem la carta als Reis i hem d'anar. Clar que hem de fer crims i clar que hem de fer Merlí i clar que hem de fer Sánchez Pinyol i tot el que convingui, però això són genis que surten de tant en tant. Una pregunta, és un minut. Sí. El que no em queda clar és què faries, a més de la independència, què faries per canviar tot això? No, a veure, jo escric llibres i sempre ho escric en català i faig els polítics. No els de Madrid, no. Els de Madrid ens volen exterminar, això ja ho sabem. I no els podem apretar. I els nostres ens han traït. Aquests, cal anar amb aquests i cal dir-los amb aquests i a tota la gent, perquè ells només ho faran si fa la gent, cal dir als nostres polítics o que es posen les piles, i les piles sabem quines són, o que no ens en sortirem. I no hem de fer cartes als Reis, no, hem d'anar de cara a barraca, hem d'anar als nostres polítics, agafar-los per les parts sensibles i dir, la situació del català és desesperada, o la feu ara, la independència, o 1.000 anys de cultura i nació catalanes i llengua catalanes se'ns diran pel desaguats. O sigui, aquesta és l'única política, agafar els nostres lingüistes Tu creus que la polítics per les mans sensibles. Creus que la independència vindrà per part dels polítics i no de la ciutadania, per tant? No, la ciutadania ha de ser la que ha de collar els polítics, però els polítics ens han traït, ens han enganyat, ens estan mentint cada dia. L'aragonès ens està mentint, ens fot una llista de 100 no sé què i no fotrà absolutament res. No fotrà res. Prou, i que ja paguem, que ja aniran i que s'hi mouen. No, o anem de cara a barraca o s'ha acabat el que som. Enric. Bueno, jo li dono la raó a Eugeni en una cosa, però en l'altra no. Totes les decisions importants per a la llengua catalana dels últims 40 anys han sigut polítiques. I les fonamentals, des de la creació de TV3 a la immersió i tantes altres. O sigui, no ens pensem que els polítics no fan res, perquè són uns mentirosos, perquè són uns idiotes, perquè són uns sàtrapes. No, han fet molt
i molt més que els ciutadans que pobrets de nosaltres però feina tenim amb el nostre dia a dia. Això per banda. Però la raó que diu Eugeni és que el dels 10 milions de catalanoparlants és una mica mític, és una mica un mite, perquè hi ha molts tipus d'actituds, de referents, de coneixements, de sensacions de pertinença a València, a Mallorca, a Catalunya, de manera que sí que penso que pensar són 10 milions en un mercat i tot ja rodat, no, això és excessiu. Ara bé, és amb els que hem de comptar amb aquests parlants, amb cultura general en català, però sempre amb l'ull posat amb l'èxit, que s'ha d'intentar tenir èxits. Això és una cosa fonamental. I amb l'ull posat amb la traducció, amb intentar envair mercats que no són els nostres. Alcarràs és un miracle, però no és l'únic miracle. Com Alcarràs, jo podria posar una llista de 30 productes catalans que en els últims 20 anys han fet l'evolució d'Alcarràs. I em sembla que això no és per ençona. És el problema. També volia recordar que els últims mesos Amazon Prime, que és una gran plataforma, també Netflix, estan doblant pel·lícules no subvencionades per la Generalitat, que seria bo que les consumissin. Acabem ja amb una frase cada un molt curteta. Té futur la llengua? Enric, una frase? Té futur la llengua? Bueno, dependrà de tants factors. Dependrà de diversos factors. Però jo aposto perquè la llengua potser desapareix, però en els pròxims 100 anys jo crec que té el futur assegurat. Després, com serà el món, no ho sabem. Però hi ha gent que pregunta, d'aquí 300 anys es parlarà català? Jo sempre responc, què sabem del món d'aquí 300 anys? Com serà el món? No tenim ni puta idea. Però en els pròxims 100 anys, jo crec que les 3 generacions que van en 100 anys podem estar tranquils, ara això sí, treballant-hi, buscant solucions, avançant. Això és fonamental. Eugeni? A veure, les llengües segueixen uns criteris científics clavats. No és de dir, ja veurem què passarà d'aquí 30 anys. Depèn dels índexs que tinguem ara, l'evolució lingüística i social és una ciència estudiadíssima i clavada. Vull dir, no pots esperar que ara es parli si als Estats Units, per què? Vull dir que no és, ja veurem d'aquí 100 anys. La Catalunya dels 8 milions ja no farà viable el català com a eina habitual de comunicació. Per tant, si no hi ha un canvi polític dràstic en molt poc temps, el català té el futur molt, molt compromès. Marina? El moment actual és de crisi, jo crec que caldrà veure l'evolució de l'economia i de la demografia. Molt bé. Voldria donar les gràcies als 3 ponents que ens han acompanyat per donar-nos la seva visió de la llengua. Volia puntualitzar que a nivell individual no crec en categories psicològiques com optimisme o pessimisme, sinó que jo penso que el factor important és si som activistes en la defensa del català o no som actius. Per tant, en aquest sentit, us vull encoratjar a defensar la nostra llengua ara ja mateix, quan sortim d'aquí, o comprant llibres. El català doncs, depèn també de la nostra fortalesa individual i col·lectiva. Abans d'acabar, m'agradaria tenir 2 paraules de record per un empordanès transfronterer que va néixer a la capital de l'Alt Empordà, com jo, i que es deia Vicenç Pagès Jordà, i que es va establir aquí al Baix Empordà, a Torroella de Montgrí, i que el meu pare va escriure alguns dels llibres més brillants que s'han escrit en català els últims anys. Nosaltres que podem, comprem-lo, llegim-lo i celebrem-lo. Moltes gràcies per assistir a aquest debat.